Senyor Pirotècnic, pot començar 2017! Pirotècnica. Sí, la veritat que 2016 ha sigut un any intens, però segur que 2017 mos depara encara més sorpreses. Més sorpreses, veritat? Pues ara... A veure què passa. Bueno... Senyor Pirotècnic, pot començar l'any! 2017! Com lo teu o com lo meu? De què? Pot començar el 2017, no? Vale, vale. Va. Senyor Pirotècnic! Toma dos. Però tenim que repetir l'altre o ja no? No hace falta, se puede tallar, la magia del cine o del vídeo No, però es va. lo que tiene. Sí? Va. Sí. Senyor Pirotècnic, pot començar 2017! Xin, xin! Ara, morarem a l'Ajuntament! Pei!
Sin solución, fuiste tú el culpable, no fui yo, ni tú ni nadie puede cambiarme. Uy, qué movimiento, Sara, tú has practicado. Start living dangerously. Hola,